Bon dia. Que hi ha algú? Cucut. Que hi sou? Ei. Bon dia. A veure, a veure. Ai, ai, ostres. Ai, sort que hi sou, eh? Bon dia. Benvinguts. Avui explicarem contes. Sóc la Rosa i el que més m'agrada en aquest món és explicar contes. I per això comencem tot seguit. Vet aquí una vegada una mare que tenia una panxa. Una panxa! Una panxa així de grossa! Segur que sabeu per què. Sí, sí, perquè dins hi portava un nadó. Sí, sí, un nadó que ella l'esperava amb gran delit. Però com que era pobra i no tenia ni 5, va pensar: en aquest nen li he de posar un nom important. Un nom que li faci tenir molt de seny, ser llest, espavilat, perquè quan no es tenen diners s'ha de pensar molt i calcular encara més. I preveient tot això, va començar a donar voltes fins que sabeu. Epaminondes. Sí, sí, Epaminondes. No en coneixeu cap? No n'hi ha cap a la vostra escola? Ni a l'Escala? Aquí a Cornellà no en coneixeu cap? Doncs potser n'hi ha algun, eh? El cas és que l'Epaminondes va néixer... Va plorar. Va créixer. I així, que mentre creixia... En lloc de ser espavilat, era avorrit. Doncs sí, tot el dia s'avorria. I la seva mare no ho podia suportar de veure'l sense fer res. I sempre li estava fer encàrrecs i proposant coses. Però a l'Epaminondes res no li agradava. Fins que un dia la mare li va dir: Epaminondes, què et sembla si anessis al mercat amb la padrina i l'ajudessis a portar els cistells o el carretó, el que necessiti? Sí, sí, mare, això m'agrada molt. Sí, sí, mare, això sí que ho faré. I mireu, l'Epaminondes, la mar de content, se'n va anar a la padrina, que és l'àvia, la seva àvia, i li va dir, bé, es van posar d'acord per anar al mercat i comprar tot el que necessitessin primer, eh? Van fer la llista i ho van apuntar tot. I després van passar per totes les parades. La fruiteria, el forn, els llegums, el tocinaire, a la pollastreria. Van comprar tot el que necessitaven. L'Epaminondes es va portar els cistells perquè ell era molt fort i valent. I quan va arribar a casa, la padrina estava tan contenta de com havia anat tot el matí i com ho havia endreçat tot l'Epaminondes, que sabeu què li va regalar? Una cuca d'aquestes tan altes i grosses i grans. Oh, l'Epaminondes, quan va veure aquella cuca, se la va posar aquí al pit i corrent amb la cuca aquí al pit, que no la va deixar anar, se'n va anar cap a casa. I quan va arribar, la mare li va preguntar: Epaminondes, què portes? Una cuca, mare! Una cuca? Però que no veus que ha quedat tota esmicolada? Que tot són engrunes? Però que no veus que l'has apretat tan fort que ja no em queda res? Oi, Epaminondes, quin disbarat has fet! Sobretot, si la padrina et regala una coca, busques un paper fi, l'emboliques bé, te la poses damunt del cap i la tapes amb el barret i vens cap a casa i la coca arribarà intacta. Sí, mare, sí. El proper dia així ho faré. I al cap d'uns quants dies, l'Epaminondes va tornar al mercat amb l'àvia. I sí, van fer la llista, van passar per totes les parades,
La va acompanyar a casa, ho van endreçar tot. I l'àvia també estava tan contenta que aquesta vegada li va donar un tros de mantega, així de gran. Sí, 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 d'aquí, aquí, així de gran. La Paminondes es va recordar del que li havia dit la seva mare, va buscar un paper fi, va embolicar la mantega, se la va posar damunt del cap i la va tapar amb el barret i xinutxano, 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 cap a casa. Però aquell dia feia un sol que ho cremava tot. I ja us podeu imaginar que aquella mantega es va començar a desfer i li regalimava una miqueta per aquí, una miqueta per aquí, per aquí, molt per aquí, tot per aquí. Ui. Quan la Paminondes va arribar a casa, gairebé no s'hi veia. I la mare li va preguntar, a Paminondes, què portes? Mantega, mare! Però, a Paminondes, on és el seny que et vaig donar quan vas néixer? A qui se li ha acut posar-se la mantega al cap? Que no veus que s'ha desfet tota i vas brut i llardós com una guilla? Per favor, a Paminondes. Si la padrina et regala un tros de mantega, busques una fulla de col, l'emboliques bé i la vas refrescant pel riu tot el camí. Ja veuràs com la mantega arriba a casa la mar de sencera. Sí, mare, sí. El proper dia així ho faré. I al cap d'uns quants dies va tornar al mercat amb la padrina. I com que també ho va fer molt bé, aquesta vegada la padrina li va regalar una boleta peluda. Bup, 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 bup. Sí, era un gosset petit, però maco, maco, de veritat. Tan, tan suau. La Paminondes es va recordar del que li havia dit la seva mare, va buscar una fulla de col, el va embolicar bé i va anar refrescant el gosset tot, tot el camí. Etxis! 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 Quan va arribar a casa, aquell gosset estava més mort que viu. A Paminondes, a Paminondes, li va dir la seva mare, però quin disbarat has fet? On és el seny que et vaig donar quan vas néixer? Però, tu no saps agafar una corda, una corretja i lligar-li el coll i deixar-lo caminar, que el gosset en sap i et seguirà. Sí, mare, sí. El proper dia, així ho faré. I al cap d'uns quants dies, que va tornar al mercat amb la padrina i van comprar i van carregar cistells i ho van endreçar tot a casa la mar de bé, aquell dia la padrina li va regalar no una salsitxa, no, una botifarra llarga, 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 llarga. La Paminondes es va recordar del que li havia dit la seva mare, va agafar el cordill de la botifarra i la van arrossegant, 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 arrossegant tot el camí. Quan va arribar a casa, la mare li va preguntar a Paminondes, què portes? Una botifarra, mare. Però, quin disbarat has fet? On és el seny que et vaig donar quan vas néixer? Però, que no veus que aquesta botifarra està plena de terra, aigua, escopinades, xiclets i tota la porqueria? Ai, uix, llença això, quin fàstic! Sobretot, si la padrina et regala una botifarra, i és així de llarga, l'emboliques, la cargoles bé, la poses al cister i xinutxano, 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 cap a casa. Sí, mare, sí. El proper dia així ho faré. I al cap d'uns quants dies, quan va tornar al mercat, aquesta vegada la padrina li va
regalar. Sí, ho heu endevinat. Una gallina. La Epaminondes es va recordar del que li havia dit la seva mare, va agafar un cistell, va posar la gallina al cistell i xinutxano, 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 cap a casa. I quan va arribar a casa va pensar, on deixo la gallina? I no se li va acudir altra cosa que posar-la al rebost, amb els altres aliments, cistell i tot. Va tancar la porta i allà ho va deixar. Quan la mare va arribar, li va preguntar, Epaminondes, que no has portat res avui? Sí, mare, sí, avui he portat una gallina. Una gallina? I on és la gallina? Al rebost, amb tots els aliments. Epaminondes, però on és el set que et vaig donar quan vas néixer? La mare va anar al rebost, va obrir la porta, i aquella gallina ho havia picotejat tot. Ara estava els paquets de l'arròs i dels macarrons amb el sucre, la sal, les llenties i els cigrons tot barrejat i, a més, s'havia cagat a la cansalada. Ai, Epaminondes, Epaminondes! Sobretot, sobretot, si la padrina et regala una gallina, no la deixis entrar a casa. La lligues a la barana de l'entrada i que no passi. Sí, mare, sí. El proper dia així ho faré. I al cap d'uns dies que va tornar al mercat amb la padrina, aquesta vegada la padrina, que ho havia fet tot molt bé, com sempre, li va dir, saps què, Epaminondes? Fa molts i molts i molts dies que no veig a la teva mare. Avui vindré amb tu a casa vostra. Sí, sí, fantàstic, molt bé, molt bé. L'Epaminondes va estar la mar de content. Li va donar la maneta a l'àvia, i xinutxano, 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 se'n van anar tots dos cap a casa. Ah, nois, quan va arribar a casa li va dir, padrina, espera't un moment, eh? No et belluguis d'aquí. Perquè va pensar en el que li havia dit la seva mare. Va anar a buscar una corda i va lligar a la padrina per la cama a la barana. Al cap d'una estona la mare li va preguntar, Epaminondes, què has portat avui? No, mare, no. Avui no he portat res. Ah, no? No, perquè avui la padrina ha vingut amb mi. I on és la padrina? A fora, lligada a la barana. Epaminondes, quin disbarat has fet! Però quin cap! Doncs es veu que només hi cabia en el cap de la Epaminondes, que per més espavilat que volia ser, doncs... no sé. Mireu, sort en van tenir, l'Epaminondes i la seva mare, que l'àvia els estimava moltíssim, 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 i amb un petó i una abraçada ho van saber arreglar. Ei, que tota aquesta història que us he explicat, si no és mentida, vol dir que és veritat. El que és segur, segur, és que s'ha